Hola a tots i a totes. Com ja veieu, estic gravant a un lloc que no és gaire habitual pels meus vídeos, sinó que estic gravant a la plaça Major de Solsona, on avui, que és divendres, hi ha mercat. Amb aquest vídeo el que vull reivindicar és que hem de comprar al comerç local i al petit comerç, o sigui, el de casa nostra, i també al mercat, i no als grans supermercats com a Lidl o altres. Però jo d'això no hi entenc i sé unes persones que us explicaran molt millor que jo. Mireu. Que són d'aquí al costat, són de prop, no gastem petroli per portar-los, a més tenen tots els nutrients, són acabats de collir i són molt més sants. Per què és important comprar al comerç local i ecològic? Hi ha dues diferències. Una cosa, a nosaltres apostem per l'ecològic. Llavors, si és de proximitat i ecològic, perfecte, perquè apostem pels productors i proveïdors d'aquí i a més és ecològic perquè no porta ni pesticides i no és dolent per la salut. En canvi, els productes que són de proximitat però no són ecològics i els hi posen pesticides o posen matèries que són dolentes o pel cost, llavors això nosaltres ja no ho apostem. Llavors apostem pel que és ecològic i de proximitat, aquest sí. Per què és important comprar en petit comerç i no en grans supermercats? Doncs mira, primer pel tracte que pots tenir de proximitat entre client i el botiguer i després perquè dones el negoci a la ciutat i al poble i es queda aquí i no marxa fora de Solsona. Hola! Què? El Pol, la Laia i la Teresa us han convençut? I si no ho han fet, només us vull recordar que a part de ser ecològics, de proximitat i de temporada, estan delicioses. Adeu, me'n vaig a cuinar. Adeu!